El meu nom és Sandro Rosell I sóc el president del Futbol Club Barcelona. Jo no sóc fumador, mai he sigut fumador, però sí que he tingut experiències a casa meva, concretament amb el meu avi patern, el pare del meu pare, que sí que era fumador empedernit, de fet fumava 3 paquets cada dia I malauradament doncs, va morir d'un càncer de pulmó. I per tant a casa doncs, hem viscut molt el que significa el tabaquisme I per tant sóc un fervent defensor de la lluita contra el tabac. Bé, jo crec que el projecte I el fet que el Barça estigui involucrat és sobretot per els valors que des del Barça volem transmetre, no? Els valors, molts valors de companyerisme, de feina, de treball, d'esforç, de companyonia, de sempre intentar millorar la societat que ens envolta, no? Bé, nosaltres intentem ajudar doncs, informant, explicant que fumar no és bo per la salut, no és bo per ningú I nosaltres volem que els nostres socis doncs, siguin molt saludables, visquin molts anys I puguin animar el nostre equip molts anys I per tant ens preocupem sí, de que els nostres socis tinguin doncs, la millor qualitat de vida que es pot tenir. Creiem que amb aquesta mesura doncs, la gent veurà que tampoc és ganes de perjudicar a l'individu, al contrari, és ganes d'ajudar a l'individu que té aquest vici, sobretot ajudar a la resta que no el té, perquè no ens han de perjudicar els altres, I que a poc anem erradicant doncs, el fum al camp, el fum al nostre club, el fum a la comunitat barcelonista, perquè al final som, com us deia abans, un club d'esport I de futbol I el que hem de promocionar és la vida sana I no la vida insana. Whatever Barcelona can do together with the European Commission to reach this objective would be an honor for us and we will think that we are doing the right job for our community and for any community that would like to join us, Barcelona and the European Community.